Dilluns 14 de setembre s'enceta el nou curs escolar i es reobriran les aules per a gairebé 27.000 alumnes a les Terres de l'Ebre. Unes aules tancades des de l'inici del confinament, al març, fa 6 mesos. Els serveis territorials d'ensenyament a les Terres de l'Ebre ja han explicat com s'està preparant esta tornada tan peculiar i plena de reptes i incògnites. Estem segurs que el virus, evidentment, acabarà entrant a les escoles i el que hem de tenir molt clar és com actuem en el moment que detectem un cas sospitós i com s'actua per tal d'aïllar aquell grup o què s'ha de fer, evidentment, en tots els contactes estrets d'aquella persona que, evidentment, serà un cas sospitós mentre no se li acabi fent aquesta prova PCR. Per fer front a les ràtios de 25 alumnes en primària i 30 de secundària, el Departament d'Educació incrementarà la plantilla del curs amb gairebé 80 docents, a més de personal que es dedicarà a serveis específics com educació inclusiva. Tenim un increment important de 79 professors i mig, per dir-ho amb xifres reals. Aquesta dotació de més de professorat es deu, evidentment, una part als reforços Covid que van arribar, que ja vam poder comunicar als centres al mes de juliol, més també un percentatge de professorat més que ja venia per plantilla estructural. I també aquí, dins de tot aquest gruix de professorat, podem dir que no només tenim als reforços Covid i als professionals de les diferents especialitats, sinó també tenim un increment gran, després ho explicaré més endavant, per tot el que fa a l'escola inclusiva i a les aules d'acollida. Pel que fa a la inversió que el departament ha fet al territori, amb un cost de més de 2 milions d'euros s'han acabat l'ampliació a l'escola de Sant Llàtzer de Tortosa, la reforma integral del Lluís Vinyes a Móra d'Ebre i la remodelació de l'escola del Mas de Barberans. També s'han invertit 1 milió en millores d'altres centres. Aquestes tres actuacions importants pugen amb un total de més de 2.200.000 euros, per tant s'ha acabat ja aquestes tres inversions importants. I paral·lelament s'ha invertit pràcticament 1 milió d'euros en reformes, ampliacions i millores a les escoles i als centres educatius, bàsicament aquest estiu. Destacar d'aquests 920.000 euros la inversió d'uns 250.000 euros en l'ampliació de dues aules, no? 450, en la construcció d'aquestes dues aules a l'Agustí Barberà d'Amposta, amb un institut d'escola de l'Amposta. Perelló també ha recordat que no es preveu tancar cap escola com a servei essencial que són, mantenint-les obertes per a fills i filles de professionals essencials i l'alumnat vulnerable per tal de mantenir el dret fonamental a l'escolarització.